Pues jo porto així al meu fill Hugo perquè treballa proper d'ací i quan vaig vindre a informar-me m'ha agradat molt el projecte que tenen. És un projecte molt innovador, diferent a la resta d'escoles que havia vist fins el moment, i el gran motiu per el que Educació és per això. L'equip és un equip molt carinyós y el proyecto me va a agradar mucho. Yo soy Raquel Benedito, soy la psicóloga del centro. Formamos parte de un equipo de psicólogas, el equipo psicoeducativo, que fundamentalmente nuestra función es de acompañamiento. Acompañamiento a todo lo que es el proyecto educativo, que como sabéis está basado en el desarrollo de competencias. Apoyamos desde el planteamiento de ese proyecto educativo hasta lo que es la puesta en marcha y el seguimiento del desarrollo de esas competencias, tanto en el alumnado como en el equipo educativo. Ponemos especial énfasis en crear un ambiente rico y también afectivo y seguro. Bueno, aquí podéis encontrar la sala donde nos encontramos con las familias y bueno, son momentos muy distendidos donde nos tomamos café, hablamos de las inquietudes que tenemos. Sobre todo el concepto de nuestra escuela es una escuela abierta, una escuela permeable, una escuela donde la participación y la implicación de las familias es fundamental. En Ninos Portasud tenim servei de cuina pròpia, els menús s'elaboren a diari, rebem els productes tots els dilluns de consum, que és part de la cooperativa econòmica. Carmen, que és la cuinera, forma part de l'equip educatiu també, coneix a cada xiquet i les seues necessitats i peculiaritats. En aquests moments contem amb 7 aules, però obertes tenim 3 grups. Anem a veure el grup de 2-3, anem a dir-los bon dia. Bon dia a tots i totes. Bon dia. Me digueu bon dia. Saludeu al meu veí. Hola, bon dia. Esteu esmorzant? Quasi, ja hem acabat. Ah, sí? Com podeu veure, els banys estan adaptats a la seva altura, tant les xiques com els rates. Els xiquets i xiquetes venen a rentar-se les mans elles soles. Les piles grans són banyeres, que són per a banyar-los en el cas de ser necessari. Cadascú té les seues cosetes definides. Vine, Noa. Noa, vine, corre, Noa. Hola. Eso es la cabaña india que se abre y se ponen los 2 troncos ahí y hacemos la clase de música, hacemos el bon día a veces aquí. Bueno, pues yo traigo a Valeria aquí a la escuela porque desde bien pequeña he visto una gran evolución, estoy muy contenta con todo el profesorado y además aprende descubriendo con los sentimientos, la noto súper autónoma y la verdad es que estoy encantada del equipo educativo y del programa educativo que se lleva a cabo aquí, la verdad. Ahora hemos plantado las patatas que pusieron de tierra. Hasta arriba, ¿no? Hasta arriba. Bueno. ¿En eso consiste? Claro que sí, la experimentación es súper importante. En el aula de bebés, que es a partir de los 4 meses, trabajamos la estimulación a través de los sentidos, la experimentación, el desarrollo de las emociones, el empezar a conocer las emociones de los demás y trabajamos también masaje infantil y el desarrollo del movimiento. Aquesta és una aula que utilitzem per atendre les peces de psicomotricitat. Així tenen les peces, es tracta d'una activitat en la que ells i elles munten les seues pròpies construccions, té unes normes d'ús, així aprenen el respecte als companys, a no trencar les construccions dels demés. Totes les aules són molt luminoses, tenen totes eixida directa al pati, totes tenen un bany per a que els xiquets i xiquetes a les que hem llevat el bolquer puguen accedir tranquil·lament. A més, totes les portes tenen, per a no xapar-se els dits, tenen gometes i després els panys estan alts, per a que els xiquets i xiquetes tinguin la màxima seguretat possible. A més, tot el centre està pensant en l'educació i tots els contextos del centre són educatius. Aquesta és l'aula dormitori, nosaltres dinem així per fer-los companyia mentre ells estan dormint, se fica música relaxant, tenen cadascú el seu llit, tenen la seva manteta i el seu coixinet.
A més, els més xicotets tenen el seu bressol per dormir tranquil·lament. És l'aula d'experimentació, així com podeu veure hi ha materials de tot tipus, tant de reciclatge com elements de menjar. En esta ocasió ho hem preparat en elements de menjar. Així venen els xiquets i xiquetes a experimentar. Ells tenen el material al seu abast, venen i poden practicar. Així el que fem és desenvolupar el pensament lògico-científics. Ells proven per ensaio-error, manipulant els distints elements que els hem deixat. Per exemple, molts tracten de provar això, de ficar l'arròs i veuen que cola. Després ho provem amb els cigrons i veuen que no cola, passen d'uns recipients a uns altres. Nosaltres treballem un món cada temps en el que ells i elles desenvolupen allò que volem veure del món. Per exemple, ara estàvem treballant el món del cel, per això estan les llums enceses. Això, quan està tot el corredor a obscur, d'ahir de fet les cortines negres fan com que estem a l'espai. Tenim treballat també les imatges per terra, treballem amb imatges reals i després tenim uns altres elements que ja venien fets per treballar els planetes. No se treballa en conceptes, sinó el que el xiquet i la xiqueta vol descobrir de cada món. Així es creen les activitats per a cada grup en concret. Cariño! Així també tenim l'hort de l'escola. És un projecte que hem fet ara per tindre un hort urbà. Hem plantat tomàquets, encisam, cibuler, creïlles i raves. A ells i elles els agrada molt, a més tenen les arruïssadores fora per poder participar de la creació de l'hort amb les seues famílies. A la nostra escola assisteixen molt tipus de família. La nostra escola està oberta per vindre tant a la gent que treballa per ací, per la zona industrial, com a gent d'altres poblacions, com a gent d'Alfafar. Així n'hi ha molta gent d'altres poblacions que ha elegit Alfafar com a població per aportar als seus xiquets a ninos per portar sud per el nostre projecte educatiu. ¡Ens apasiona l'educació! Hola Daniel, aquí también te apasiona, cariño. Edúcate en Alfafar.